Avui la visió que fem, que li hem demanat al Xavier Antich que ens vingui a presentar doncs, la seva visió del temps, però que és una visió un tant diferent. Fins i tot la conferència també és un tant diferent. Jo us diria, deixeu-vos portar, relaxeu-vos, perquè no només serà les explicacions, sinó també les imatges que aniran sortint i que el Xavier anirà explicant. I amb aquestes imatges el que ens vol explicar és això, la constància del pas del temps que moltes vegades les imatges donen a conèixer. No? I per tant, veureu aquesta evolució. El Xavier és una persona que, i quan en parlàvem, t'ha fet por el fet de posar-te davant de tants nanos de primer i segon de batxillerat i ens ha dit no, perquè el meu origen és professor d'un institut. Durant uns quants anys va ser professor de filosofia d'un institut i, per tant, té l'experiència de parlar amb els nanos. Ell, a més de ser professor d'un institut durant molts anys, després va passar a ser professor de la Universitat de Girona, també d'ESADE, per tant, la seva visió educativa és més ampla. També és una persona que filosofia i molt des de la branca de l'art i de l'estètica. Actualment és el president del patronat de la Fundació Tàpies, per tant, clarament des d'una visió de l'art contemporani. Ha tingut molta relació també amb el MACBA, també amb el CONCA i també ara amb el grup assessor de l'Ajuntament de Barcelona. Consell de Cultura. Per tant, realment, amb tot el món de la filosofia i de l'art, amb una visió molt ampla. Ell ja ho veureu, ens farà aquesta repassada i després, com sempre, deixarem una estona per dubtes, preguntes, al voltant de tot el que hagi explicat o al voltant d'algun tema que ens hagi provocat la seva explicació. L'experiència humana, la nostra, la de cadascú de nosaltres, és indestriable del temps. Vivim en el temps. La nostra vida està marcada, a més, per la manera com el distribuïm i el que en fem amb el temps. La nostra memòria ens recorda sovint moments importants, els que ens han fet feliços i els que ens han fet mal. I esperem, segur que tots i totes, del temps que ha de venir, moltes coses. Per tant, tenim una estranya forma de viure, que és viure el present, recordant el passat i de vegades imaginant-nos també el futur. De la manera que el temps marca més segurament del que en som explícitament conscients el pols de les nostres vides. I ho marca de tal manera o de la mateixa manera que ho fa el cor, el qual d'alguna manera en som molt conscients que ens el marca. No? Hi ha d'una banda els rellotges que marquen el temps objectiu, que és el temps igual per a tots. Per a tots, ara són les 7:10. Hi ha també una altra cosa que en diem el temps subjectiu, perquè cadascú viu el temps al seu ritme i el mateix minut o les mateixes hores no són viscudes de la mateixa manera ni amb el mateix ritme per tots, perquè, per sort, cadascú viu la vida a la seva manera. De vegades traiem el mòbil, i alguns també la càmera, i fem una fotografia. I després, quan la mirem, recordem un temps que sempre, en la fotografia, encara que l'acabem de fer, ja és un temps passat. I d'altra banda, ens envoltem d'imatges, sovint d'aquells amb els quals hem compartit el temps i la vida. I passa una cosa molt curiosa, que és que quan mirem aquestes imatges, d'alguna manera, revivim aquells moments que en realitat ja són passat, no? Per tant, instants perduts. I no som, d'altra banda, els únics que ho fem, tot això. No som marcians peculiars, sinó que d'alguna manera aquestes són experiències generalitzades. Perquè les imatges sempre ens parlen del temps i intuïtivament, segurament, encara que no hi haguem pensat reflexivament mai, sabem que el temps és la matèria de la qual n'estem fets. Per això el temps ha estat sempre un repte per a la cultura visual, des dels orígens, i és d'això del que m'agradaria parlar i compartir amb vosaltres, que és com representa el temps. Com representa el temps que està lligat al canvi, que està lligat al moviment,
com representar-lo amb una imatge fixa, amb una imatge estàtica. Com donar a veure no només un instant, que això és evident, sinó la seqüència d'instants i el trànsit entre els diferents instants, que això en realitat és el temps, amb una imatge que no es mogui. Intentarem de pensar com es representa l'art i la fotografia, això que abans en dèiem, el temps objectiu. Intentarem de preguntar-nos com s'ho ha fet l'art i la fotografia per representar el temps subjectiu, el temps interior, potser encara més difícil de fer visible que no pas l'altre. Per tant, provarem en el que segueix de, com exemples, que són els que us he triat, d'imatges que ens il·lustrin sobre les formes amb les quals el temps s'ha representat i aquelles altres amb les quals el temps s'ha suggerit, per si les imatges ens poden també, que és una mica l'objectiu, fer-nos pensar sobre el temps i sobre el que nosaltres hem fet amb el nostre temps. Començarem pel temps objectiu. M'agradaria començar amb aquesta fotografia que té només mesos, perquè és de finals de 2016. Una fotografia en la que s'hi veuen quatre dones, que són germanes, les quatre germanes, a hores d'ara ja prou conegudes, les quatre germanes Brown, a Wellfleet, un poblet de Massachusetts. La fotografia l'ha fet un fotògraf, Nicholas Nixon, que en realitat és el marit d'una d'elles, de bebè. La germana gran, la segona començant per la dreta, que en el moment de fer la fotografia té 67 anys. La més jove de les quatre, que és la que té al seu costat, que és Mimi, té, en el moment de fer la fotografia, 57. Les altres dues són Heather i Laurie. Heather a l'esquerra i Laurie aquí a la dreta. Entre totes elles, separades per 10 anys. És una imatge, en realitat, potser ho penseu, inocua, gairebé rellevant i gairebé banal. I en realitat ho és, perquè és una imatge semblant a qualsevol de les fotografies familiars que segurament qualsevol de nosaltres té a la seva casa, canviant les germanes Brau per les nostres germanes o germans, pares o mares, tiets o tietes i fills o filles. I tot i així, tot i ser banal que ho és, aquesta fotografia de les germanes Brown té una història, si m'ho deixeu dir, fascinant. A l'estiu de 1975, ara fa 42 anys, Nicholas Nixon, el marit de bebè, en una reunió familiar a Connecticut, va fer una fotografia de les quatre germanes juntes, que és la que esteu veient aquí. Aleshores, la seva esposa bebè, la gran, tenia 25 anys, continua sent la segona, i la més jove, la Mimi, la tercera, que té al costat, en tenia només 15. Aquesta és una fotografia també informal. Les joves estan dretes i estan relaxades. Només una somriu, com veieu, mentre les altres estan més aviat circunspectes i serioses. Però el rellevant és que tenen, aleshores, aquí, tota la vida per endavant. I la història, en aquesta fotografia, té més el rostre del futur que no pas el del passat. L'any següent d'aquesta fotografia, el 76, aquella fotografia va ser una fotografia espontània, no preparada, poseu-vos-hi que us faig una foto, però l'any següent, el 76, aprofitant la graduació de Laurie a Hartford, a la dreta, van més mudades, Nixon els va fer una altra fotografia a les quatre. També estan dretes i ocupen la mateixa posició, sense que ho hagin previst, que van ocupar la fotografia de l'any anterior. L'any que ha passat, des d'aquesta fotografia, fins aquesta, només un any, ha canviat, com segurament observeu, lleugerament la fesomia i els cossos, especialment de les tres més joves. I s'hi poden endevinar algunes mutacions gairebé imperceptibles, però realment decisives. L'important és que amb aquesta fotografia del 76, Nixon es va fixar un propòsit, sense haver-ho pensat abans, i és que tornaria a fotografiar cada any les quatre germanes. Cada any, un cop l'any, i que les tornaria a fotografiar en la mateixa disposició, en el mateix alineament, en el mateix ordre. I en realitat així ho ha fet, any rere any, des de 1975 fins al tan recent 2016, que era la primera que vèiem. 42 anys. En la imatge de
2014, en la que feia 40, aquesta fotografia va ser publicada a la portada del New York Times, d'alguna manera per celebrar una sèrie que aleshores ja havia estat exposada pràcticament per tot el món i per celebrar que el Museu d'Art Contemporani de referència en el món, que és el MoMA de Nova York, havia comprat la col·lecció sencera. Una cosa molt rellevant per un fotògraf encara viu i a més per un fotògraf que presentava només un únic treball. En aquesta fotografia, com veieu, ocupa un lloc molt destacat, un element que no és en absolut anecdòtic. És aquest rellotge de polsera que ocupa, el rellotge de polsera de mini, que ocupa un lloc preeminent en la fotografia. I és preeminent perquè d'això precisament es tracta. Nixon, el que havia estat fent i llavors reconeixia, atorgant-li aquest protagonisme durant 4 dècades, era precisament fotografiar el temps que passa, el pas del temps. El temps no és el mateix que el canvi, però el temps hi està lligat de manera essencial. Visionar una a una les 40 fotografies és realment una experiència emocionant, perquè permet descobrir els canvis en cadascuna de les 4 germanes i permet també endevinar, per gestos gairebé imperceptibles, fins a quin punt el que cadascuna d'elles ha viscut, fins a quin punt el temps les ha anat canviant. Però també si veu, a mesura que avança la sèrie, la mutació de la seva relació entre totes quatre. Veiem només una imatge de cada any, 42 fotografies de més de 4 dècades, però totes les seves vides, com veiem la sèrie, totes les seves vides ens passen pel davant dels ulls i observem com el pas del temps s'ha quedat arrapat als seus cossos. És realment una sèrie formidable, difícil d'oblidar i que, com que és difícil parlar d'alguna cosa que no heu vist, voldria que veiéssim plegats amb la música de El temps que passa, les 42 fotografies. Thank you.
No es tracta d'això. 42 anys... 42 instants arrencats d'aquestes més de 4 dècades i tota la vida adulta de 4 persones i tots els seus mons que no veiem en les fotografies però que en constitueixen el contracamp per algunes actituds, fins i tot per algun aspecte del rostre. Potser heu pensat algunes de les coses que els poden haver passat i segurament les encertaríeu, coses que tenen a veure amb la vida i amb la mort, amb naixements i amb desaparicions, i que encara que no apareixen en la fotografia, perquè són el contratant, en deixen rastre en aquesta seqüència. Dèiem que el temps no és el mateix que el canvi, cosa que és òbvia, però que hi està lligat, perquè en realitat tenim consciència del temps perquè el temps passa. Si no passés no en tindríem consciència. I per això identifiquem el temps amb el flux, amb el trànsit de l'esdevenir i al capdavall amb el canvi. Els grecs, en realitat, van pensar per primer cop, van ser els primers, que van pensar el temps com això que dèiem, com una successió d'instants, l'un al darrere de l'altre, com el pas d'un instant a un altre de diferent, que deia Aristòtil. De tal manera que aïllant els instants, el temps es revela com la continuïtat entre instants diversos. D'aquí que a través de la seqüència dels instants, el temps d'alguna manera pugui fer-se visible. I això és el que ha fotografiat Nixon, literalment el temps. El temps, per ser més precisos, objectiu, i els seus efectes en la vida i els cossos d'aquestes quatre germanes Brown. Veiem el temps que passa, però el veiem, fixeu-vos, perquè l'hem fragmentat. I l'hem fragmentat, a més, en una seqüència regular, una imatge per any. Només quan el temps es fragmenta en instants és quan és d'haver representable, que és el que acabem de veure. I Aristòtil encara deia més, deia que només podem pensar el temps, no només representar-lo, quan el sotmetem a mesura, i per tant quan podem fer-ne el compte en les seves unitats del temps que passa. Un minut, una hora, un dia, un any, un segle... Les germanes Brown, en les fotografies de Nicholas Nixon, ens confronten amb el temps desplegat. En aquest cas, el temps desplegat entre dos instants, entre 1975 i 2016, 42 anys. El temps precisament com a seqüència contínua d'instants. La història de l'art europeu ha generat alguns motius visuals que amb el temps s'han revelat especialment eficaços per això, per a donar a veure el temps que passa. Us n'he convocat dos d'aquests motius visuals que travessen segles. El primer motiu visual que esdevindrà canònic és el motiu de les edats de la vida, que és quasi bé, si m'ho permeteu, una simplificació del que hem acabat de veure, de 42 simplificat en 3. La pintura que veieu de Gustav Klimt a l'arrencada del segle XX representa tres dones de tres edats diferents. En el centre, una mare adulta amb els braços, la segona, la seva filla infant, sostinguda als braços, i a l'esquerra, una dona vella de perfil amb el rostre cobert pel cabell i la mà en una actitud que remet, perquè ens fixem en el seu cos, a la decadència física, però que també remet a la solitud, a l'abandonament i a l'aïllament. Amb les tres dones, Gustav Klimt ha suggerit en una sola imatge, com veieu, una imatge prismàtica, que canvia en funció d'allò en el qual fixem la mirada, preserven les tres etapes de la vida. Tres instants triats del temps de la vida humana, estesa entre la infància, que remet al naixement, i la bellesa que anticipa la mort i el final de la vida, amb la maduresa i la plenitud enmig. Klimt no és pas l'únic, i ja us he dit que és un motiu visual que recorre segles. Si fem un petit pas enrere, al començament del segle XIX, en ple romanticisme, trobem aquesta pintura meravellosa de Caspar David Friedrich, que es titula també Les edats de la vida, i que m'interessa perquè va dotar Friedrich aquestes edats d'un caràcter simbòlic molt poderós, a més d'elaborar de manera visual
ja que les pintures i les imatges sempre pensen una meditació sobre la bellesa, sobre la mort i sobre la contínua fugacitat de la vida sotmesa a l'inexorable pas del temps. L'obra, com veieu, representa un paisatge marítim amb cinc personatges, en aquest cas, que al·ludeixen a la infància, el nen i la nena que estan en el centre, a l'edat adulta, amb el matrimoni, ella està ajeguda i estirada, ell està dret, se gira cap a nosaltres, i a la bellesa en la part més a prop de nosaltres. En primer terme, avui es pot veure una mica millor, hi ha parells de pesca amb una molt forta càrrega simbòlica. Hi ha unes xarxes per pescar, una barca posada a l'inrevés, com si ja hagués acabat el seu funcionament, la seva vida i la seva navegació, i sobretot aquestes cinc figures que anecdòticament representen la família del pintor, amb el propi Friedrich com el més gran d'ells, l'únic que està ostentosament girat d'esquena a nosaltres, perquè ja és el final de la seva vida. De fet, és el darrer dels autorretrats de Friedrich, perquè només 5 anys després de pintar aquest quadre morirà. Cadascun dels 5 personatges està, com ja haureu vist, duplicat per un vaixell que és el que en dona la dimensió simbòlica. Els vaixells fan referència al tòpic de la vida com una navegació, com un viatge, com una sortida cap al mar, cap al desconegut i com un retorn a la Terra. Però el motiu visual, en realitat, es remunta a l'edat mitjana i al Renaixement. I volia que veiéssiu aquesta magnífica pintura de Hans Baldung perquè afegeix un altre element. Qualsevol representació de les edats de la vida, l'edat avançada, la bellesa, sempre remet a la mort, de manera gairebé inevitable. Però fins a l'extrem d'alguna cosa que aquí és de bé explícita, i és que la pròpia figuració iconogràfica de la mort tradicionalment sempre ha anat a càrrec d'una figura d'una dona vella. En aquesta pintura de Hans Baldung, cosa que no passava en les altres, la mort hi és present, de manera visible, a més, amb un rellotge de sorra, que és la metàfora del pas inexorable del temps, i una, com veieu, llança trencada, que ja no serveix. La mort en aquesta pintura s'està emportant a la vella, que a més prova el seu temps d'arrossegar també, esperem que infructuosament, a la més jove. La mort així no és només l'inici o l'indici, perdoneu, de la finitud de la vida humana, sinó que la mort és també la que llança el temps i la vida, o el temps de la vida humana, cap endavant. D'aquí la idea del temps humà com un fil de temps estès entre dos extrems. Dos extrems del temps, el naixement i la mort. Dos extrems que determinen la finitud com la marca constitutiva del temps humà. El nostre temps és un temps que té un inici i és un temps que té inevitablement un final. Però no és que la vida humana tingui lloc a través del temps. Més aviat, com ho va formular de forma molt precisa un dels grans pensadors del segle XX, que és Martin Heidegger, és que la vida humana és temps, perquè el temps és pròpiament el que la constitueix. Motiu visual de les edats de la vida, us en volia portar un altre dels més cèlebres, dels motius visuals que mestres història històrica ha tingut, i que és la representació iconogràfica terrible, disculpeu-me, ahir ho veiem a l'hora de l'esmorzar, per mica de fresa, ara no ens passa, que és la pintura del tità Cronos, o Saturn, en la mitologia llatina, la divinitat, com sabeu, del temps. Cronos, com recordareu, és el més petit de 7 titans, fills del déu Urà i de la mare Terra, que va matar el seu pare amb la dalla, cosa que justifica que també la dalla sigui un dels elements que identifiquem artísticament amb la mort, i més tard, i això és el rellevant, a causa d'una profecia que l'anunciava que un dels seus fills el destronaria, Cronos va anar menjant-se cadascun dels seus fills immediatament després de néixer, com una metàfora molt poderosa, estremidora però molt poderosa, del temps destructor, del temps que sempre avança, impossible d'aturar i que s'emporta la vida. La imatge de Cronos i de Saturn és l'origen mític per a gairebé la maquinària del temps en el seu propi desplegament, cosa que podem veure en aquestes dues pintures realment fabuloses
de Rubens i de Goya, entre els centenars que l'han pintat. M'agrada pensar que Cronos i Saturn són la versió mitològica del rellotge. I us volia posar dos fotogrames que il·lustrarien d'alguna manera aquesta tentativa, en el cas de Metrópolis de Fritz Lang, de la tentativa quasi bé titànica, en aquest cas no per seguir el temps sinó per deturar-lo. És una imatge que si heu vist la pel·lícula recordareu, que fa que el personatge, malgrat tots els esforços per detenir la minutera, no ho aconsegueix de manera completament infructuosa, com en realitat passa amb el temps de la vida, i del qual Harold Lloyd em va donar la imatge, podríem dir-ne que còmica. No és que sigui titànic aturar el pas del temps, sinó que literalment és impossible. Les edats de la vida són un motiu iconogràfic del pas del temps, que mostrava, com hem vist de manera simultània, tres moments diversos del temps en una única imatge. I Cronos i Saturn són un motiu iconogràfic de naturalesa simbòlica, que més aviat el que remet és el caràcter destructor del temps que ho arrabassa tot. Però afegim un altre motiu visual no tan evident com aquests dos que ara aportàvem. Hi ha alguna iconografia que connecti naixement i la mort, com els dos instants entre els quals es tensa i desplega la temporalitat humana, que per això és precisament una temporalitat finita? Un motiu iconogràfic lligat al naixement i a l'inici de la vida, durant segles, quasi bé com un emblema, és la imatge de Maria amb l'infant als braços, que no és només un motiu religiós, naturalesa evangèlica, sinó que és literalment, i d'aquí el seu èxit en l'imaginari visual europeu, un motiu antropològic, que és el de la maternitat i el naixement d'una nova vida. M'agradaria prendre com a exemple il·lustrador un cas que sembla emblemàtic, que és el de l'extraordinari pintor venecià Giovanni Bellini, autor d'algunes de les verges amb nen més cèlebres del Renaixement. Em va pintar, perquè us en feu una mica una idea, més d'un centenar de verges amb el nen, però també em va pintar, que mostra una mica l'interès pel tema, moltes altres de Jesús ja adult, amb Maria, i algunes altres de Jesús ja mort als braços de Maria. Però fixeu-vos què va fer aquest extraordinari pintor que va ser Bellini. Fixeu-vos a l'imatge de l'esquerra, la Madonna greca, una imatge mítica. Tenim un nen entre els braços de la mare que l'agafa, aguantant-lo amb les mans. Però els ulls del nen, els ulls de la mare i sobretot les seves boques, que tenen idèntic dibuix, no responen al que seria el model tradicional de la nativitat. No és una imatge alegre, ni és una imatge que celebra l'aparició d'una nova vida, sinó que més aviat són el gest d'una imatge trista, d'una tristesa estranya, donat l'episodi, que podem endevinar com a premonitòria i que, en cert sentit, troba el seu desplegament de la Madonna de Locris que teniu a la dreta. Aquí el fill, com veieu, se separa dels braços de la mare com si volgués escapar-se i s'acosta a l'extrem dret del quadre. Els seus ulls, els del nen, estan girats cap a dalt, mentre que la mare que el reté miren cap a un altre costat, com si les mirades s'entrecreuessin en direccions literalment diverses. És una modificació del motiu iconogràfic radical. Normalment la Verge i el nen es miren i juguen a mirar-se i despleguen la mirada que intercanvien d'alguna manera tota la vitalitat del naixement. Aquí no passa, van per camins diversos, de tal manera que els gest de la mare retenint el nen sembla que sigui, no se sap si per defensar-lo o per no deixar-lo anar. En realitat el nen mirant cap a un altre costat és com si ja hagués marxat i com si ella, en cert sentit, ja l'hagués perdut. Són dues imatges anticipatòries, dos motius iconogràfics estranys, com són aquestes altres dues, en les que el propi Bellini va molt més enllà d'aquella raresa que ja podem ben endevinar en les dues imatges anteriors. Fixeu-vos en aquestes dues pintures extraordinàries també, de Maria amb el nen acabat de néixer, però dormint. El tòpic de la mort com un somni ja és, en aquesta època, un tòpic visual, però l'extraordinari és que aquí sembla que el tòpic funciona també a l'inrevés. Fixeu-vos en la primera, la Madonna in trono col bambino, el fill acabat de néixer, abandonat als braços de la mare, evidentment dorm.
però la representació el presenta gairebé suggerint que és un fill mort, com si en el nen ja estigués premonitoriament la mort que excava la seva història en el present. Tots sabem com acaba la història de Jesús, com tots sabem com acaba qualsevol història humana, però en aquesta imatge del naixement és com si s'anticipés alguna cosa que encara no ha passat. Deixeu-me posar-vos-la al costat d'una de les pietats més extraordinàries del Renaixement. Aquí la Madonna Maria ja ha envellit. Totes les arrugues solquen el seu rostre i el cabell s'ha tornat completament gris. Té els braços, aquí i ací, el fill mort, deposat de la creu. La mà esquerra de Jesús, fixeu-vos, està en la mateixa posició que en la pintura de la Madonna in Trono, i en la mateixa posició està també la mà dreta, caiguda, inert, aquí sense vida, allí no, però com si estigués també sense vida. I també el cap de Jesús cau abandonat cap enrere, aquí i allí, exactament en la mateixa posició. Ens trobem amb la història desplegada i completa, del principi fins al final, però el més interessant és com el final ja està anticipat, presentit en el sentiment de tristesa, de dolor, d'aflicció, de compunció que podíem endevinar en aquestes altres imatges i de manera encara més elíptica en aquestes altres dues. Potser només un poeta com T.S. Eliot va ser capaç d'expressar-lo amb 6 paraules. En el meu principi hi ha la meva fi, com una forma de dir que en aquest fil estès, encara que en el futur tot està per desplegar-se, per desenvolupar-se i per arribar, d'alguna manera tot ja hi està contingut en el principi. I a l'inrevés, no fi és la síntesi, la recapitulació d'aquell principi que tenim en el temps. Ara, més enllà d'aquests dos motius visuals, si voleu, tòpics, en el sentit més grec del terme, habitual, i aquest tercer que introduïem, pot ser no tan evident. I afegim encara alguna cosa sobre la imatge i el temps objectiu. Ens preguntàvem com la imatge fixa, l'obra d'art i la fotografia, com pot donar a veure el temps i com pot contenir-lo, el temps objectiu, el temps que passa, el temps mesurable. I provem de buscar algunes altres respostes visuals. Altres dispositius que han provat de representar el temps. Un dels dispositius més efectius és el que a mi m'agrada anomenar el model Cartier-Bresson, que és el nom del fotògraf, i el que ell va anomenar l'instant decisiu, és a dir, l'instant arrencat de la seqüència contínua del temps, l'instant arrencat del fil. Cartier-Bresson és el fotògraf de l'instant decisiu, és una expressió que va donar títol a la traducció anglesa d'un dels seus llibres. I amb això Cartier-Bresson volia expressar el que aquí veieu, la instantaneïtat, la capacitat per retenir només una mil·lèsima de segon, però carregada de moltes coses a dir. Una mena, com en aquesta fabulosa fotografia, d'instant màgic, en la qual el personatge està saltant per sobre d'un toll d'aigua, però la imatge, la fotografia, el congela just quan ha saltat, però quan encara no ha tocat el toll d'aigua. Aquest instant màgic, reconcentrat, que a més, com segurament sabeu i ja us heu fixat, està també doblat, com l'ha de Friedrich, a la inversa en el cartell que veieu en el mur de l'estació de Saint-Lazare de París. També una figura que salta, però en sentit contrari, aquesta geometria secreta que hi ha en totes les fotografies de Cartier-Bresson. Un instant, en tot cas, màgic, reconcentrat, expressiu per la seva intensitat. Ni un instant abans, quan el personatge no ha saltat, ni un instant després, quan tota la màgia de la fotografia, amb el seu reflex perfecte a sota, es dissoldria. Just l'instant que la fotografia immobilitza. L'instant decisiu vindria a ser aquest instant en el qual alguna cosa molt intensa es fa visible, expressant-se en tota la seva plenitud i revelant-se just en l'instant precís abans que desaparegui, del tot com en aquests dos nens a Palerm, el 1971, corrent en direcció contrària a la filera de cotxes estacionats i quiets.
amb la immobilitat de la mort, de manera quasi bé reiterativa, amb el cotxe de morts parat, que no es mou, a diferència d'en vells. Aquests dos nens fixats en la fotografia just en el moment que els seus peus no toquen el terra, una de les obsessions de Cartier-Bresson, la pura imatge de la vida, del moviment, de l'alegria gratuïta, sense raó, sense motiu, sense per què. L'instant decisiu és la marca Cartier-Bresson, el gest carregat d'eloqüència, fixat justament en el moment que es produeix, abans que desaparegui. L'instant decisiu ens il·lustra d'una altra manera de com hem vist fins ara, per la lluita contra el temps que passa. Roland Barthes, en un llibre sobre la fotografia, deia que tots els fotògrafs s'esforcen i lluiten perquè la fotografia no sigui la mort, perquè la fotografia sempre fixa un instant, l'atura, l'immobilitza, d'alguna manera el mata. Els fotògrafs, i Cartier-Bresson de manera emblemàtica, en aquest esforç per impedir que la fotografia sigui la mort, han buscat aquests moments de vida deturada, però no del tot, com si d'alguna manera el que veiem en la fotografia s'estigués movent al davant dels nostres ulls. Això és l'instant decisiu, la lluita contra el temps que passa a través de la imatge. No estranya que Cartier-Bresson digués que fotografiar és retenir la respiració quan totes les nostres facultats es conjuminen davant de la realitat que fuig. Tenia aquesta concentració intensa per retenir-la abans de que marxi. O encara, com va dir el propi Cartier-Bresson en un altre text, la fotografia és per a mi l'impuls espontani d'una tensió visual perpètua que atrapa l'instant i la seva eternitat, deia, fixant aquest instant com una cosa que dura més enllà de la pròpia realitat. La confirmació, quasi jo podríem dir, d'una coincidència repetible, el gest fugaz carregat de sentit i d'expressivitat i la presència del fotògraf. L'ull que està en aquest lloc, precisament en el moment just, per testimoniar d'aquest instant irrepetible. D'aquest instant arrencat a la seqüència del temps, Cartier-Bresson en farà doctrina. Quan escrigui la fotografia, pot xifrar l'eternitat en un instant, que d'alguna manera és el que va perseguir sempre al llarg de tota la seva vida. En realitat, Cartier-Bresson va acabar fent amb la fotografia el que molts altres artistes abans d'ell, com Chardin, havien fet amb la pintura, que és literalment això, arrencar un instant, mostrar-lo sol, mostrar-lo aïllat respecte de l'abans i del després, però fixeu-vos, de tal manera que sigui capaç de fer-nos present tota la seqüència, l'abans i el després, encara que no ho veiem. Cartier-Bresson ho va aconseguir, com molts altres fotògrafs, a partir dels anys 30, sobretot del segle passat, destil·lant tota una història, tot un segment de temps, en un únic instant, només un, destil·lat, capaç de contenir tota la seqüència, com podem veure aquí. Aquest procediment en realitat té una llarga història i és habitual en la representació dels motius visuals tradicionals. Cada motiu, que en història de l'art anomenem motiu iconogràfic, cada motiu conté un relat, conté una història, per exemple, en Cronos. I com tota història pot quedar fragmentada en instants diversos. En realitat potser tota la història de l'art no és sinó la història d'alguns instants carregats, molt carregats de significació, que es van reiterant al llarg de la història, un cop i un altre, com si fossin aquests instants els que concentren algunes de les preocupacions més essencials d'una cultura. Deixeu-me que us agafi un motiu cultural, un motiu visual que recorre pràcticament 20 segles de cultura occidental i que ha tingut una extraordinària vitalitat en la història de l'art, que és el motiu bíblic de l'Anunciació. Ja sabeu aquell episodi en el qual l'àngel Gabriel, emissari de Déu, visita una noia verge, Maria, en la seva casa a Natzaret, un poble de Galilea, per anunciar-li, encara que no ho sap, que espera un fill i que en uns mesos el tindrà i que a més es dirà Jesús. Deixarem de banda, perquè no ens importa pel tema, tota la dimensió religiosa de l'episodi. El més important i el més interessant, d'altra banda, del motiu de l'Anunciació, és el que afecta el temps narratiu. Aquesta història, que la coneixeu i que ara hem resumit en mig minut. La iconografia de l'Anunciació sempre, al llarg de la història de l'art, congela un instant
d'aquesta història que hem recordat. Però cada instant remet i suggereix tota la seqüència completa. Cada pintor, en realitat, ha triat un instant només de tota la història. Cada pintor ha arrencat un instant de la seqüència del relat, el que més servia als seus interessos expressius. Us n'he triat uns quants, diferents instants de tota la seqüència de la història, com el Tizià de San Rocco de Venècia, que és el primer instant del relat, el moment de la irrupció una mica salvatge de l'àngel, que entra en l'estança amb Maria, tot solada, meditant en la lectura d'un llibre, en un moment en el qual, com veieu, Maria encara ni se n'ha adonat de l'entrada d'aquesta criatura estranya, no se n'ha adonat encara. O el cas de l'Otto, que és quan ja Maria el veu i que provoca una sorpresa de la jove per la irrupció sobtada d'aquesta criatura estranya amb ales i amb un lliri a la mà, que li provoca la reacció que Lorenzo Lotto pinta també, que és gairebé de por, no?, davant de la visió, i que, irònicament, queda duplicat per aquest gat que s'escapa corrents davant de la irrupció de l'àngel. O Botticelli, que és un instant, l'instant més important de tota la seqüència, que és l'instant de la conturbatio, amb Maria turbada per la irrupció i per aquesta criatura estranya que a sobre li parla i la saluda. És el moment de la presentació i en què la història de l'art ha destil·lat, podríem dir, amb el gest de la mà que prova d'aturar l'àngel, que en un gest té una certa defensa. O Van der Weyden, en el tríptic del Louvre, que és un instant posterior, l'instant de la salutatio, quan l'àngel es presenta, apareix i diu quin és el missatge que li porta: estàs embarassada i tindràs un fill. O Leonardo da Vinci, que pintarà l'instant de la interrogatione, que és l'instant quan ella li diu: però com pot ser si jo no he conegut home? L'instant de la perplexitat. O l'instant que va pintar tantes vegades Frangelico, que és el de la humiliatio, quan ella accepta la novetat. Fiat me secundum verbum facis, en mi segons el que dius i segons la paraula, canonitzat també amb el gest de les mans plegades, reconeixent una mica la vida interior que porta. El final de la pel·lícula, pintat meravellosament per Caravaggio, quan l'àngel se'n va i ella es queda amb la vida nova al ventre, que és l'instant de la meditatio. Fixeu-vos, cada instant remet a tota la història, cada pintor ha triat el seu, un instant arrencat de la seqüència. Però el més rellevant és que cap instant té significació per si mateix, sinó només en la mesura que forma part de tota la història. I els que ho veien ho sabien. És a dir, cada instant, encara que és un instant arrencat a la seqüència, cada instant explica tota la història. Cada pàgina del llibre il·lustra tot el llibre sencer. N'heu vist alguns exemples canònics, si m'ho deixeu dir-vos-ho, algunes de les meves pintures favorites. Però ara us ensenyo la favorita, que és en la que passa alguna cosa de bastanta més complexitat que hem vist. Mireu aquesta pintura prodigiosa, un artista extraordinari, no tan conegut com els altres, que és Antonello da Messina. És una de les obres mestres indiscutibles del 400 italià, l'Annunciata. Es tracta, com els altres, d'una anunciació, però com ja segur que ara endevineu, d'una anunciació una mica peculiar. D'entrada, perquè és una anunciació sense àngel, només hi ha Maria, l'Annunciata. I un dels aspectes més genials de la pintura, especialment important pel tema que ens importa, és que conté en una única imatge diversos instants del relat, instants que altres pintors han representat en diversos quadres, però que aquí estan presents de forma simultània. Hi ha la salutatio, a través de la llum matutina, des de l'esquerra, sempre en totes les anunciacions la llum del sol entra per l'esquerra, el moment de la irrupció de l'àngel, mireu les pàgines del llibre, movent-se, que és el motiu clàssic de l'aparició de l'àngel, hi ha un moment de la conturbatio, de la sorpresa, el dèiem abans, l'instant de la reacció, la mà dreta, en actitud de defensa, hi ha la interrogatio, l'instant d'escolta del missatge, de pregunta, la mà esquerra, gest de castedat, de protecció, de recolliment, hi ha el moment de la humiliatio, l'instant de l'acceptació, de la baixada de la mirada, i hi ha, finalment, el moment de la meditatio, l'instant del reconeixement del que ha passat,
en aquest lleugeríssim somriure en el llavi de la dreta. Gestos potser incomprensibles avui per a nosaltres, però evidents per a qualsevol contemplador del quadre de l'època. Però a més dèiem que és temps diversos en una única imatge, temps diversos simultanis en la pròpia imatge. Però a més dèiem que és una anunciació sense àngel, i això és molt rellevant, perquè el pintor amb això ha aconseguit implicar-nos com a espectadors molt més profundament que si hagués pintat l'àngel com fan els altres. El que veiem és com una escenografia teatral de dos personatges que fan coses. Aquí, com segurament veieu, amb la representació frontal de Maria, cara a cara amb la superfície de la tela, i així cara a cara amb nosaltres, Antonello da Messina permet a nosaltres, als espectadors, assistir a l'esdeveniment des del punt de vista angèlic. I estem veient l'escena des del punt de vista de l'àngel que no està pintat. Nosaltres, cadascú de nosaltres, som l'àngel, que vol dir que som alhora anunciadors i alhora testimonis. És de nosaltres qui es protegeix, és a nosaltres qui ens baixa la mirada, és a nosaltres qui ens somriu. Aquest dispositiu és molt important perquè permet, ho dèiem, la simultaneïtat de dos temps, ara, dos temps radicalment diversos. El temps objectiu de Maria, la figura representada i els diversos instants que abans hem desplegat. Però també, i aquesta és la novetat, el temps de l'espectador. El temps de cadascú de nosaltres inscrits dintre del dispositiu del quadre que ens permet de convertir-lo en contemporani perquè som nosaltres, no només els que mirem, sinó que som cadascú de nosaltres amb qui la imatge dialoga. La imatge de Maria, en el context del que estem desplegant, és com una imatge frontissa entre el temps objectiu i entre allò que aquí per primera vegada apareix, que és el temps subjectiu, el temps de l'espectador, el temps que queda inclòs com un aspecte del quadre. Potser anem a dir alguna cosa del temps subjectiu, perquè potser cap pintor com Rembrandt ens ha acostat a la dimensió subjectiva del temps, i de manera extraordinàriament especial en els seus autorretrats, que constitueixen una mena de biografia visual. Hi ha artistes, i són pocs, que estan malalts per l'autorretrat. Pertanyen a una molt estranya nissaga, que va de Durer fins a Picasso en el segle XX, amb Rembrandt, per suposat, Van Gogh, Egon Schiele, alguns altres. Que són aquests artistes que han fet l'autorretrat no una pràctica anecdòtica o irrellevant, sinó quasi el centre de la seva obra. Rembrandt en va pintar més d'un centenar d'autorretrats, des de que era un adolescent encara sense afaitar-se, fins a l'últim any de la seva pròpia mort, del qual en va deixar dos d'extraordinaris, un que està a la Haia i aquest que veieu de la National Gallery de Londres. I no va deixar de pintar-se durant tota la seva vida, a través d'aquestes quatre dècades, al mateix temps que les germanes Brown. En cada un dels autorretrats, què buscava? El mateix, l'expressió d'aquesta, estem en l'època de la subjectivitat, estem en l'època en què pren consciència, i Kahnen donarà fórmula dos segles després, de que l'autèntica realitat del temps no és l'objectiu, sinó que és el temps vital, és el temps interior, és l'autèntica mesura del temps, i el que farà Rembrandt serà resseguir el propi temps i pintar-lo, pintant cada modificació del rostre, cada nou solc, cada nova arruga, cada impacte de les moltes morts que va viure. Al seu costat, totes les seves dones, totes les seves amants i, com segurament sabeu, tots els seus fills, dels quals en va viure la mort i dels quals en va rastrejar en el propi cos, en els seus autorretrats, d'alguna manera, els efectes. Rembrandt anticipa de manera visual el que Kant dirà després, que és que el temps el portem dintre, que el temps és la marca de la nostra subjectivitat. Van Gogh deia al davant de, en concret, aquest autorretrat de la Haia, Van Gogh estava absolutament fascinat per aquest autorretrat de Rembrandt, va escriure una carta a Theo, el següent: caldria haver mort més de 100 cops per pintar-se així. Van Gogh que expressava quasi bé com una veritat visual, que és que efectivament davant dels autorretrats de Rembrandt ens trobem amb moltes vides,
amb moltes vides viscudes, amb moltes vides experimentades i amb molts temps diversos. Un contemporani de Rembrandt ho farà a la seva manera, també a l'hora de donar imatge i visualitat a aquell temps interior que és Vermeer, un artista estranyament, pràcticament desconegut en la seva època i que avui per nosaltres és el més actual i el més rabiosament contemporani dels pintors holandesos. Vermeer sempre pinta, com sabeu, accions banals, quotidianes i rellevants, llegir una carta. Però sobretot el que pinta és una experiència, com si el que fos poc important és que la noia llegís una carta. Perquè el més rellevant és allò que endevinem, l'actitud concentrada d'ella, la vida interior d'ella llegint aquesta carta. És aquesta atenció al temps interior, a l'instant de l'experiència. Un instant, fixeu-vos, de detenció en Vermeer, sempre. Un instant, diem, suspès. Ja no és un instant arrencat a la seqüència que es mou, és al revés. És com un instant aturat. Un instant que dura molt més del que en realitat podria durar l'acció. Vermeer aconsegueix de detenir un instant fugaç i de fer-lo durar, com no ha fet cap altre pintor, ni de la seva època ni posterior. La seva obsessió precisament era aquesta, la de pintar el temps, però aquest temps desplaçant-se és irrepresentable, ja ho hem vist, pot ser suggerit. El temps que pinta Vermeer no és el temps que passa, sinó la detenció del temps, el temps que dura, el temps subjectiu o l'experiència interior que retrobem en tots els quadres i que és pròpiament, aquestes pintures tan callades, l'únic que sentim. Bé, el pols interior dels personatges, gairebé sempre dones que hi apareixen. És el mateix que n'han fet molts altres pintors, com Friedrich, aquí, gairebé fent una bíblia del que serà el tema en el romanticisme. A fora, el temps objectiu, el temps de la naturalesa, amb els seus canvis, la seva seqüència, els seus trànsits. Al davant, ell, el temps interior, el temps de la meditació, el temps de la contemplació, quasi ja podríem dir-ne, el temps suspès o el temps aturat. Fixeu-vos, dos temps diversos, simultanis en la mateixa imatge, de manera diferent a com vèiem en Antonello da Messina. Temps objectiu, temps subjectiu. M'agradaria acabar... Falta una estoneta encara, Però obrir el tercer bloc de la tercera cosa que m'agradaria compartir amb vosaltres, que té a veure amb la memòria. Amb la memòria com la facultat que ens permet un entrecreuament d'aquests dos temps, que són el temps objectiu del passat i el temps subjectiu del present. Volia que veiéssiu aquesta pintura de Chivet, de finals del 18, en la que es dona forma visual a un conte, a una narració mítica sobre els orígens de la pintura. Perdoneu. Moc tota l'estona i farà un desastre. És una figuració representada d'una narració que va fer Plini el Vell, amb la qual Plini el Vell explicava l'origen mític de la pintura. Òbviament és una faula, és completament inventat i absolutament inversemblant. Però l'important és que va funcionar com a narració mítica perquè explicava moltes coses. Segons la narració de Plini el Vell, una noia, la noia de Butades, davant de la partida imminent del seu estimat a la guerra, va pintar, com veieu, la seva ombra resseguint-ne el seu perfil a sobre del mur. Per què? Per disposar de la seva imatge, del perfil, i mirar-la quan el noi ja no hi fos. O fins i tot, com explica Plini, quan el noi hagués mort en la batalla, a la guerra. Tota pintura, en cert sentit, des d'aleshores, des d'aquesta narració mítica, tota pintura, i si voleu fins i tot tota imatge, és una imatge memorial. Tota pintura o tota imatge és un record preservat contra la fugacitat del temps. I, per tant, compleix tota pintura, tota imatge, una funció de recordatori. Enfront del temps que passa, convertint-ho tot en passat, la imatge pot rescatar el que ja ha marxat de l'oblit, salvant-lo de la seva desaparició. Molts artistes, aquí voldria posar-ne alguns de contemporanis,
han treballat sobre aquest aspecte de la memòria de les pròpies imatges. Simonatí, un artista d'ascendència jueva centroeuropea, amb pràcticament tota la família exterminada als camps de concentració nazis, va tornar el 1991 a la ciutat de Berlín amb la voluntat de retrobar les arrels, amb la voluntat de trobar la vida de les comunitats i de la cultura jueva en allò que n'havia estat el seu origen familiar. I es va quedar molt estranyat passejant-se als carrers de Berlín. Estem al 91, no existia ni el memorial d'Eisenmann, ni el Museu Jueu de Berlín, ni totes aquestes coses que segurament coneixeu si heu estat en els darrers 20 anys a Berlín. Es va quedar una mica estupefacte de no trobar gairebé cap rastre de tot allò que havia passat entre 1933 i 1945, són el Tercer Reich. I es va preguntar on són tots aquests que van viure aquí, que van viure com alemanys i berlinesos i que durant segles van contribuir a la vida de la ciutat, perquè no hi ha rastre. Simonatí es va dedicar durant un parell d'anys a documentar a través d'arxius, buscant fotografies de la vida dels jueus berlinesos en els carrers de Berlín. I el 1992 va fer aquestes projeccions nocturnes de les quals n'esteu veient alguna fotografia, que es tornar a convocar a través de la projecció de les fotografies antigues a sobre del mur de la ciutat, la vida aquí fantasmal, espectral, només en imatge, d'aquells que hi havien viscut i dels quals la pròpia imatge n'havia esborrat tota traça i tot vestigi. Amb nocturnitat, aquelles antigues imatges venien a ser com aparicions fantasmals que feien emergir unes vides que havien estat estroncades, eliminades i a sobre, d'aquí el sentit del treball, esborrades. És el mateix que va fer un altre fotògraf, en aquest cas, que és Sergei Larenkov, rus, quan va tornar, va fer la mateixa operació als carrers de Sant Petersburg a principis de l'any 2000. Volem trobar els testimonis d'un dels setges més dramàtics del segle XX, la ciutat de Sant Petersburg, assetjada per l'exèrcit nazi, i només hi va trobar també oblit, silenci, ni una placa, ni un testimoni, ni un moviment, ni pràcticament un llibre. Cap traça, cap rastre del que havia passat. I així va començar el seu projecte fotogràfic contra l'amnèsia amb què la ciutat havia esborrat i pretenia oblidar el drama de la seva pròpia història. I així va construir les fotografies que veieu, les imatges que veieu a partir de fotografies del present de Sant Petersburg, en les quals hi va sobreposar imatges del passat, d'un altre cop com fantasmes que irrompen des de l'oblit rescatat. Homes i dones atritxerats sobre la neu, vidres protegits, morts als entrecreuaments de les cases. El propòsit de Larenkov era retornar vida, fugaç, només a la imatge, a aquests aspectes, portar el passat al present, convertir-lo en simultani, provocar una mica la consternació de descobrir que en els carrers pels quals ara estan passant, sense ni recordar tot aquell drama que va passar i que els marca, continua d'alguna manera allí. Les imatges de Larenkov, per això m'interessen, venen a recordar que el passat no pot ser abolit o esborrat a voluntat, sinó que d'alguna manera el passat continua estant aquí, a Sant Petersburg, a totes les ciutats, al davant dels ulls, encara que sigui invisible. La funció de les imatges de Larenkov busca donar a veure aquest passat i sobretot la seva persistència en el present, la seva insistència en els carrers de la ciutat tal com existeix ara. Aquesta és una preocupació de molts artistes contemporanis, perquè sabeu que el tema de la memòria o la preocupació de la memòria és una de les grans preocupacions del nostre temps, com a mínim des dels anys 80-90. Què és el que passa amb aquesta instal·lació fabulosa de Christian Boltanski, un artista que n'ha fet de la memòria una de les seves preocupacions? I volia que veguéssiu un dels seus grans treballs, que és del 97, que aquests dies es pot veure a Madrid i que és, al meu entendre, una instal·lació fabulosa, memorable, els registres del Gran Hofni. Es tracta, com veieu, d'un mur enorme, de més de 40 metres de llarg, per gairebé 5 d'altura, format per petites caixetes de llauna oxidades, com urnes funeràries. A sobre de cadascuna d'aquestes caixetes, Boltanski va enganxar
una etiqueta amb el nom d'un miner de l'antiga mina belga de carbó del Gran Forní. N'hi ha més de 3.000. I quan l'ha trobat, també hi ha posat la seva fotografia, no sempre, perquè de vegades és només el nom. La mina va deixar de funcionar fa més de 70 anys, però Voltanski va fer aquest treball com una mena de restitució, recordant-nos que cada persona és única, i al mateix temps extremadament fràgil, i que hi ha un contrast enorme entre la importància d'algú i el ràpid oblit en el que cau la vida de tothom. Amb els dipòsits ell deia que no en sé res de cadascú d'aquests miners, però cadascun d'ells ha estat un ésser humà que ha viscut alegries, desgràcies, desitjos, i que d'avui ben just ens en queda només el nom o només la seva imatge. És per això, va dir a propòsit d'aquesta instal·lació, que he decidit tornar a nomenar-los, per tornar-los una mica de vida durant algun temps. El treball de Larenkov, de Simonatí o de Voltanski ens il·lustra sobre la capacitat de les imatges per mantenir en vida instants i vides que pertanyen d'alguna manera ja al passat. Alguns altres ho han fet d'una altra manera i entrem en la recta final dels treballs que volia compartir amb vosaltres. Com Gustavo Germano, que és un fotògraf argentí, autor de només dos treballs en més de tres dècades, que cada un dels dos mereixeria un temps del que no disposo, però vull que vegueu els dos treballs. Un, perquè és un treball que mostra, a diferència del que hem vist, l'efecte del pas del temps, però rastrejant en l'absència que deixen els cossos. El treball es titula precisament Absències. És un treball en què Gustavo Germano es va plantejar un problema, que és, Gustavo Germano va fugir exiliat d'Argentina quan es va produir el cop militar, al cap només d'uns mesos, que van començar el procés, com sabeu de sobres, de les detencions il·legals, de les retencions, de les tortures, dels crims i dels assassinats, i després de la desaparició dels cadàvers, perquè no en quedeix ni rastre ni testimoni del crim. Però no els desapareguts, que com sabeu afecta a més de 30.000 persones, bona part dels quals encara les seves famílies els estan buscant. Gustavo Germano, que va perdre el seu germà, precisament assassinat per la dictadura, es va preguntar com donar a veure els desapareguts, com recordar-los, perquè clar, no n'hi ha imatges, com us podeu imaginar. Hi ha imatges d'abans de la detenció, no de després. Gustavo Germano es preguntava què pot fer la fotografia per recordar aquelles vides de les que no hi ha testimoni, perquè van desaparèixer i perquè molts d'ells encara ho són, de desapareguts. A partir d'aquí va començar el seu treball rastrejant en els àlbums familiars d'alguns desapareguts, de la seva pròpia família, dels seus amics i amigues, d'amistats de familiars, de familiars d'amistats, per triar una imatge del passat per cada desaparegut de la sèrie. I va constituir un díptic que ja podeu endevinar en què consisteix. Una fotografia del passat, d'abans de 1976, on els personatges apareixen fent una vida plàcida abans que es produeixi el cop d'estat, i 30 anys després Germano refà la mateixa fotografia en el mateix lloc que l'anterior fotografia va ser feta, però és clar, amb el buit eloqüent de l'absència dels desapareguts. Gustavo Germano construeix aquests díptics com una forma de mostrar no la continuïtat de la que hem parlat ara entre el passat i el present, sinó liat, el trencament entre el passat i el present. Va tornar amb la seva càmera als llocs on la I no presagiava la tragèdia de la dictadura i els va confrontar amb l'avui signat pel buit de les absències generades per la desaparició forçada de les persones. Els parells fotogràfics de Germano, com segurament endevineu, no necessitem massa explicacions. Allí està la platja buida, l'han vista, allí la reunió de familiars i amics que mai no tornarà a ser, allí la filla amb els pares, els dos desapareguts i ella venuda, allí la mare en l'absoluta solitud de la llar amb el fill que ja no hi és, que ja no hi ha tornat a ser. Fixeu-vos l'efecte, l'impacte brutal de la dictadura està en aquestes fotografies.
en aquesta estranya solitud de la que van ser llançats els familiars sobrevivents. Ens retrobem paisatges desolats, amb taules a l'espera de qui mai no tornarà, amb miralls, en algun altre cas, que ja no reflecteixen els rostres esperats. Germano va intentar capturar aquest temps i l'absència que deixa, aportant d'alguna manera, en cert sentit, una capa diferent a com el que acabem de veure. Anys després va fer una altra sèrie, que volia que veguéssiu també, a la qual va titular Distàncies. Un treball fet a partir de 2008, en el qual va intentar localitzar un grup d'exiliats espanyols després de la derrota republicana en la Guerra Civil. Va fer un procediment anàleg, tot i que el resultat n'és completament un altre, que va ser anar-los a buscar, anar-los a localitzar per tot el planeta, de París a Moscou, de Buenos Aires a Santiago de Chile, aquests sobrevivents de l'exili del 39, i els va fer explicar la seva història, on havien marxat, com havien viscut després, van revisar els àlbums familiars, van triar una fotografia d'abans de l'exili per a cadascun d'ells. I a cadascun d'ells li va proposar de refer la mateixa fotografia amb la mateixa actitud, òbviament en un altre lloc, ja en l'exili. I el resultat és estremidor, torna a ser un conjunt de díptics formats per la fotografia vella, en plena joventut, en molts casos abans de la guerra, tots abans de l'exili, i els va confrontar amb la fotografia nova, quan hi ha fins i tot l'exili, és potser un passant remot. Dues fotografies separades aquí per una franja blanca molt ampla, més ampla que l'espai que ocupen les fotografies, com una mena d'elipsi, com una mena de fotografia impossible del temps transcorregut que ha acabat marcant totes aquestes vides. El parell fotogràfic de Germano a Distàncies, que il·lustren aquesta distància esquerdada del temps, ens retorna a l'espessor del temps, a través de l'espessor de la història de cadascun d'aquests personatges, vivint en dos instants molt allunyats entre si pel temps objectiu, però sobretot marcats per la catàstrofe del temps subjectiu i el temps de l'exili. És el mateix que va fer a la seva manera Kacper Pempel, un fotògraf de Reuters, fantàstic al meu entendre, a primers de 2015, ara fa dos anys, quan va fotografiar sobrevivents dels camps de concentració i d'extermini d'Auschwitz per commemorar els 70 anys del seu alliberament. És un encàrrec del diari The Telegraph. Pempel va estar preguntant-se com ho podia fer, com s'hi pot fotografiar, com commemorar, no celebrar, com commemorar el 70è aniversari de l'Auschwitz a través dels sobrevivents, com fotografiar-los. I va fer un treball, jo crec que extraordinàriament subtil, de diverses persones que l'únic que tenien en comú és el seu pas com a presoners a Auschwitz. Des de la més jove d'elles, de les sobrevivents, Sofia Varelo, que aquí la veieu, 70 anys en el moment de fer la fotografia, el càlcul, i sí, perquè va néixer en el camp de concentració d'Auschwitz, on havia estat deportada la seva mare quan estava embarassada de 4 anys, fins a Eva Fajida, la més gran de totes, de 90 anys, que sosté entre les mans una fotografia de la seva família, tots els membres del qual van morir al camp. Pepe fa els retrats als sobrevivents, com els dos que heu vist, i en alguns casos els fa aguantar amb les mans algun element significatiu, com aquí, en el qual el sobrevivent sosté un dibuix d'Auschwitz que havia fet un camarada del camp també sobrevivent, o com els Vieta Sobinska, de 80 anys, extraordinari, que aguanta, és un díptic, a les seves mans el rellotge aturat del seu pare, que va morir al camp. Però m'interessen aquestes altres tres fotografies que volia que veguéssiu. Són Halina, Bàrbara i Stefan, que sostenen la seva pròpia imatge d'infants, abans de viure l'experiència del camp, i de sobreviure 70 anys després als seus horrors.
que ens obliguen a preguntar-nos què porten amb elles aquestes vides, també que ens hem preguntat amb Rembrandt o amb les germanes Brau, com el pas del temps ha deixat inscrit en la seva pell, en el rostre, en les mans, el pas de tota aquesta seqüència, però sobretot com se trena aquesta relació impossible, perquè sostenen la seva pròpia fotografia amb tanta distància com si fos la fotografia d'un altre. I en realitat és la fotografia d'un altre, perquè, com sabeu, és quasi bé un tema recurrent en tots els sobrevivents dels camps, que, per això diuen sobrevivents, que és com si haguessin travessat la mort, com si haguessin sortit de la mort, com si s'haguessin escapat de la mort, com si haguessin mort en el camp i la vida que els hi queda és una vida afegida, en pròrroga i en préstec. Aquestes imatges també excaven a la seva manera en les fotografies del passat i ens confronten amb identitats escapçades, amb vides truncades per l'experiència del camp, allà on el fil de continuïtat del temps sembla haver-se estroncat. L'últim artista que volia que veguéssiu és Moira Ricci, una artista italiana que va iniciar un projecte en l'òrbita del treball memorial i de com treballar amb les imatges de la memòria, que consistia en buscar en l'àlbum familiar allò que tots hi trobem, les traces del nostre passat familiar. En el seu cas, aquest passat familiar estava dramàticament estroncat perquè la seva mare va morir de manera sobtada i imprevisible l'any 2004, quan ella era encara una nena. Què és el que va fer Moira Ricci? El que potser endevineu, tot i que és difícil, en aquesta fotografia, que és inscriure's a través d'una manipulació digital a ella mateixa, el 2014, 15, 16 o 17, en les fotografies dècades anteriors, allà on sortia la seva mare, amb el seu pare, amb els seus amics, amb els altres. Gràcies a aquesta manipulació va rescatar no només les fotografies de la seva mare, sinó que se va inscriure en la història d'una vida que ja no havia viscut i que ja no havia compartit. Es va apropiar de la moda de cada instant, s'hi va inscriure enmig de les fotografies del passat, fotografiat de la seva mare, que ella, molt més jove, òbviament, no havia viscut. Les fotografies manipulades del passat, fetes per Moira Ricci, on la podeu retrobar en totes elles, segurament, són una mena de treball de dol, i així n'ha parlat ella, a la seva manera, un dol que no va poder veure, que no va poder fer per la mort sobtada a la qual s'hi va haver d'acostumar d'un minut per l'altre, no? Com fer aquest dol de viure la mort, que només permet de relacionar-se de manera traumàtica amb ella, vivint una vida que no va viure i evitant un record que només esdevé viu per aquesta ficció fotogràfica. Així l'artista desafia el pas del temps i inscriu el seu present en un passat del qual estava absent i des de la mort de la seva mare també expulsada. Per tant, s'inventa ficticiament un àlbum familiar, inventant-se visualment la pròpia història, que permet viure, com us deia, una vida que no va viure, tenir uns records que no té, omplir de temps passat un passat que en la vida, en realitat, no va tenir. Volia, ha fet una sèrie realment excepcional, on destaquen algunes imatges com aquesta que esteu veient. Vull que acabem amb una imatge, una, al meu entendre, de les més grans pintures del nostre temps, obra del que potser és el gran artista viu de la nostra època, i per molts anys, Gerhard Richter. Es tracta, com veieu, de Betty, una pintura de Gerhard Richter de l'any 1988. Betty és la filla de Gerhard Richter, del pintor. Però fixeu-vos, Richter és una pintura, com ha fet durant molts anys Gerhard Richter, pintures de fotografies, diu que pinta fotografies, no que copia fotografies pintables, sinó que pinta fotografies, és a dir, fa fotografies amb pintura, és a dir, no fa fotografies amb la càmera, sinó amb la pintura. En aquest cas, Richter pinta la filla a partir d'una fotografia que li va fer l'any 1977, 10 anys abans, quan Betty tenia només 11 anys, per tant, una nena. I la fixa en aquest gest tan característic, és, com us dic, una de les grans
pintures de la segona meitat del segle XX, amb el gest de Betty tombada cap al fons del quadre, donant-nos l'esquena en una postura inestable, fugaç, instantània. Aquí esperem que en qualsevol moment Betty giri la cara i ens miri, cosa que evidentment no farà. Mentrestant està mirant cap enrere, cap al fons del quadre, cap a alguna cosa que li ha cridat l'atenció, ja sabem el que és, però no ens importa, però que nosaltres no acabem de veure del tot. Sabem de l'existència de l'espai interior del quadre, que nosaltres no hi podem accedir, no ho veiem del tot, hi ha alguna cosa que no veiem, però com no veiem tampoc, fixeu-vos l'expressió del rostre de Betty. No el veiem ni tan sols no podem inferir o augurar alguna cosa del que ella està sentint. Somriu, està trista, parla, està parlant amb el seu pare. Què fa? Cap a un mirabada, baralla, tanca un ull, què fa? És una mirada que fuig, que ens fuig, deixant-nos amb aquest quadre tot de preguntes que no podem contestar. Però el més interessant és que Richter està pintant la filla d'11 anys, quan la filla Betty, en realitat, ja en té més de 20. És com si pintant el record del passat, la filla encara nena, la pintés amb un futur anticipat, com a dona, que quan Richter pinta el quadre, Betty ja ha assumit, ja és una dona de 22 anys. En la fotografia del 77, com veieu, Betty va vestida i pentinada com una dona, com la dona que encara no és. En la pintura del 88, per contra, Betty ja és, fora del quadre, en la realitat, aquella dona que el seu cos, en la fotografia, havia anticipat i que ara el pare pinta, recordant allò que Betty era i allò que, en realitat, Betty ja és, quan mira com Richter pinta el quadre. Per això el quadre és també, de manera, com veieu, segurament molt subtil, una confrontació també de temps diversos, del temps objectiu, 1977, de la nena infant, esdevinguda nena adulta, amb el temps subjectiu del propi artista i també pare, davant del creixement anticipat de la seva filla en la fotografia, i al mateix temps el temps subjectiu del seu propi envelliment, 10 anys més gran que quan va fer la fotografia que ell ara pinta. Passat, present i futurs junts, en una imatge, simultanis, de Betty, els tres, i de Richter, els tres. En aquesta pintura prodigiosa que il·lustra, a poc que la penseu al costat de l'Anunciata de Messina que veiem abans, sobre la capacitat de l'art i de les imatges fixes per donar a veure el temps de manera visual, de manera complexa, de manera subtil, amb tots els seus reptes i tots els seus interrogants sempre per força oberts. Em sembla que aquest és potser el gran repte de la pintura i de la fotografia, el gran repte de la imatge, si voleu, al davant del temps, al davant del pas del temps i del seu flux indeturable, que és contenir en una sola imatge temps diversos, és a dir, fer l'impossible. Contenir en una sola imatge temps diversos, temps anticipats, que ja ens en el present cap al futur, i temps recordats, que confronten el temps passat amb el temps present. I de tots aquests hem vist exemples. La pintura, és veritat, no ho aconsegueix sempre. Això, contenir una imatge de temps diversos, anticipats i recordats. Però la veritat és que quan ho fa, com en aquestes dues pintures, realment ens trobem un, no sé si us sembla, amb un enigma inquietant, profund, i si m'ho permeteu, a sobrecolpidor. Moltes gràcies.